La convocatòria, que en un principi s'havia plantejat com una encartellada popular, es va convertir en un clam en favor de la democràcia i es va omplir d'estelades i crits a favor de la independència i el referèndum. La convocatòria era a les 8 del vespre per fer una encartellada popular a la ciutat de Girona, però els fets ocorreguts durant la jornada, amb un operatiu policial en diferents conselleries contra l'1 d'octubre, que saldava amb 14 detinguts i una quarantena de registres, va encendre una multitud de gironins. La plaça Constitució aviat es va omplir d'estelades i durant prop de dues hores s'hi va sentir crits a favor de la independència i del referèndum. La plataforma Girona Vota, organitzadora de la convocatòria, va fer un clam a favor del dret de decidir i contra l'actuació policial. El govern de la Generalitat, en base al mandat popular sorgit de les urnes, ha decidit que els catalans i les catalanes puguin decidir el dret a vot, malgrat les amenaces i els impediments del govern de l'Estat espanyol. En aquest context, denunciem enèrgicament l'actuació de l'aparell de l'Estat i del govern del PP, que evita les solucions polítiques i llança a Catalunya la policia, els jutges i a les clavegueres de l'Estat. El lloc elegit per fer la concentració no era en va, malgrat fins i tot que les obres de l'escola Ximeni s'ocupessin una part de l'espai. I és que tant el nom de la plaça, de la Constitució, com la seva proximitat amb la subdelegació del govern espanyol a Girona, la convertien en un punt emblemàtic. Abans d'iniciar una encartellada massiva per la ciutat, un grup de ciutadans va desplegar una pancarta amb el lema Democràcia. A diferència del que havia passat al matí en l'acompanyament als alcaldes en la seva declaració al Palau de Justícia de Girona, la concentració del vespre a la plaça Constitució no només va comptar amb més gent, sinó amb un perfil ben variat i de totes les edats. La majoria, però, mogut pels fets de la jornada. Avui ja per dret civil. Avui ja no és ni independència ni... Però ens han coartat des de les 8 del matí que ens estan atacant per totes bandes. I bueno, el clamor popular està aquí. Començant pel tema de voler votar, evidentment, però creiem que el que ha passat avui és injust i que cal defensar els nostres drets. Respondre de manera pacífica, divertida i bueno, com sabem fer nosaltres, en contra d'aquesta operació tan manifesta de l'Estat espanyol. Jo soc bueno, nascuda a França, però fa 50 anys que sóc aquí i ja sóc catalana i he entès perfectament. El que passa aquí és atropellar tot el que han estat construint i no pot ser això, no pot ser de cap manera. A la mobilització també s'hi va poder veure a nens i nenes que acompanyaven els seus pares, com és el cas de la Nora, que es fa moltes preguntes sobre el que està passant. El que no entenem els petits són per què no ens deixen votar. I llavors és el que li expliquem a casa, que en aquesta ocasió especial Madrid no ens deixa votar i el que volem és fer-ho, i per això estem aquí, per poder exercir aquest dret. La majoria dels concentrats es mostraven sorpresos per l'èxit de la mobilització i disposats a tornar-hi quan faci falta. Concentracions com les de Girona es van succeir arreu de comarques gironines i pobles i ciutats van voler expressar el seu rebuig a les actuacions de l'Estat amb la vista posada a l'1 d'octubre. Veiem, per exemple, com va anar la concentració de Ripoll. El Ripollès defensa i vol democràcia. La comarca va manifestar-se en massa a la plaça de l'Ajuntament de Ripoll sota el lema Ripoll per la democràcia, demostrant el rebuig a la situació d'escorcolls a delegacions de la Generalitat, a més de les detencions. La plaça va quedar plena de gom a gom, amb gent vinguda d'arreu i col·lapsada de banderes catalanes, estelades i tot de símbols i missatges apostant per la democràcia i pel sí al referèndum. L'acte va comptar amb parlaments de membres de les entitats sobiranistes convocants de la manifestació a Ripoll, com Òmnium Cultural o l'Assemblea Nacional Catalana. L'alcalde de Ripoll, Jordi Monell, també va dirigir unes paraules als manifestants, que també li van mostrar el seu suport. Un dels moments més emocionants de la concentració va arribar al final, quan els rondallaires van interpretar l'estaca de Lluís Llach i posteriorment tota la plaça va cantar a l'uníson el cant de Catalunya, els Segadors. Un únic so, una única melodia en l'ambient. Estan prenent tot el que és nostre i que hem lluitat durant tants anys. Jo ho faig perquè la meva sogra havia marxat ja en temps de la República, i el meu marit també havia lluitat. Jo ho faig per ells, per tots ells, per les meves filles i pels meus nets. Més enllà de si ets independent o no, estem a davant d'un govern que,
està faltant el respecte a la gent i està tallant la llibertat d'expressió i tots aquests drets que han costat tants i tants aconseguir. Altres municipis del Ripollès també hi va haver concentracions convocades amb el mateix objectiu que la de Ripoll. L'Ajuntament segueix rebent notificacions de la Fiscalia.